Hola a tothom! Avui ens submergim en una tradició que segur que hem vist 1000 cops, la haka. Gairebé tothom la coneix pel rugby, oi? Però la seva història va molt més enllà, és molt més profunda, rica i, la veritat, sorprenent. Vinga, anem a descobrir-la. La primera imatge que ens ve al cap és la d'un grup de guerrers cridant i intimidant els enemics. Però, és només això? Una dansa de guerra i prou? Aquesta és la gran pregunta que explorarem. I la resposta, ja us ho avanço, potser us trencarà alguns esquemes. D'acord, per començar, d'on ve tot això? Doncs hem d'anar cap a Nova Zelanda. És allà on batega amb força el cor de la haka, en un país amb una cultura indígena vibrantíssima que ha regalat al món aquesta expressió tan potent. I, és clar, és impossible parlar de la haka sense pensar en la seva connexió més famosa, el rugby. La selecció de Nova Zelanda, els mítics All Blacks, que vol dir tots de negre, l'han convertit en un símbol mundial. És tot un espectacle veure'ls abans de cada partit, un moment que deixa glaçats tant els aficionats com els rivals. Però, en essència, què és? Doncs la haka és un cant de desafiament. I compte, no és només un ball, és una manifestació brutal d'orgull, de força i d'unitat. Està feta per intimidar, sí, però també per demostrar la passió i el poder del grup. És una actuació que es veu, però, sobretot, se sent. Ara bé, aquí ve la part més interessant. Anem a mirar més enllà del camp de rugby i de la idea de la guerra, perquè la haka va molt més enllà. Ara veurem per què és molt més que un simple ball d'intimidació. Aquí cada gest té el seu significat, res és casual. Una de les coses més icòniques són les expressions facials. Tradicionalment, els homes treuen la llengua de manera exagerada, un senyal de desafiament total. I les dones, doncs mostren les dents, un gest igual de poderós, ple de determinació. I aquí, atenció, és on trenquem el gran mite. Sí, és una eina d'intimidació formidable, i tant que ho és, però el seu ús no es limita a això, ni de bon tros. Aquesta és la clau per entendre la seva veritable dimensió. La haka acompanya la gent en moments clau de la vida. Es va servir per aniversaris i celebracions, per donar la benvinguda a convidats importants i fins i tot en funerals, per mostrar respecte i honorar la vida de qui ha marxat. O sigui que el punt clau és aquest. És una dansa per a tota la vida, no només per a la batalla. Per entendre-la de debò, però, hem de viatjar en el temps i buscar les seves arrels, perquè això no és cap invenció moderna, és un tresor ancestral. La resposta és clara. La haka és, per sobre de tot, una dansa maori. Pertany al poble indígena de Nova Zelanda i és una part essencial de la seva identitat i del seu llegat cultural des de temps immemorials. Aquesta línia de temps ens ajuda a posar-lo en perspectiva. Penseu que abans del 1600 els maoris ja habitaven aquelles illes. Els primers europeus, els holandesos, no van arribar fins al 1642. O sigui que la haka i tota la seva cultura ja feia segles que existia. Més d'un segle després, el 1769, el famós capità James Cook va explorar gairebé tota l'illa. I aquí va començar un capítol completament nou. I ja que estem amb la història, situem geogràficament aquesta terra. On para exactament el bressol de la haka? És ben senzill. Primer pensem en el continent, Oceània. Allà, enmig de l'immens oceà Pacífic, trobem Nova Zelanda, un país d'illes banyat, entre altres, pel mar de Tasmània. Com a curiositat, per situar-nos millor, cal recordar que l'illa més gran d'Oceània no és Nova Zelanda, sinó la seva veïna gegant, Austràlia. Un petit apunt per no confondre'ns. Molt bé. Després d'aquest viatge per la història, la cultura i la geografia de la haka, acabem amb un petit consell pràctic, un detall que us farà semblar autèntics experts la propera vegada que en parleu. El secret està en la pronunciació. La H en maori es pronuncia com una jaca suau, com la nostra. Per tant, no es diu haka, es diu jaka. És un detall petit, però que demostra un gran estima per la seva cultura. I això ens porta a la reflexió final. La haka ens ensenya que el que a vegades sembla un simple ball, en realitat pot ser una finestra a l'ànima de tot un poble. Això fa pensar, quina altra tradició que coneixem amaga una història tan potent al darrere? Una bona pregunta per acabar. Fins a la propera.